Llegem la guerra de 14. Les parros i pascanyeja. I anava per tu. I mori amb monument de morts. A Rocufell. A dintre del Rocufell. A dreito aquí. I és aquí. Cada any anava. Arribant. I anàvem per aquí trop dins la família. Anàvem per trop. Mon oncle i era, ell era dins les colònies. Mon oncle. Perquè llavors que eren dins les colònies, era una vall. En Tunisius i pas. Leon, si le tenen les colònies. Nosaltres anàvem per bé per ell. Papa era jove i ell demorat desabell més i que sí. Era jove, aveva 20 anys. Sul fronte aneu. Aneu sul fronte. I jove, i velli se començava llavors de presonier, llavors un paquete. Si pas... Austral que segons stare, a Tatugna c'è tre attuati, 3 farais. Garros. Del Serrate che sghignava pas. E le lignavo che erano troppo giovani e gli altri erano troppo vecchi. A parte celui de Giraud, di vetro. Le deux de Giraud, Pierre e la Dolent. Cela doveva lavorare, ma ça dépend. Llegem la guerra de 14.